tots. Nosaltres estem aquí, veig que com la majoria, gràcies amb l'Anna i en Robert i en Salva Moreno. La nostra pretensió és compartir amb vosaltres la nostra modesta experiència al Ripollès, i per això hem pensat que el millor era començar per situar una mica la nostra comarca, perquè és veritat que estic segura que la major part de vosaltres la percepció que té d'aquest territori la té des d'un punt de vista turístic, d'activitats de natura, d'esquí, etc. Per tant, sí que pensem que val la pena que us situem en quina és sobretot la realitat social del nostre territori. La comarca del Ripollès és una comarca gironina que se situa al nord de Catalunya. Som una comarca fronterera amb França i limitem amb altres comarques de la demarcació. Estem a una distància aproximada de 100 quilòmetres de Barcelona i 90 de Girona. Tenim uns 1.000 quilòmetres quadrats d'extensió, el qual és una extensió important, però amb moltíssima dispersió territorial. Penseu que tenim 26.000 habitants, no arriba, situats amb 132 nuclis, alguns urbans i altres veïnals, distribuïts en 19 municipis. Municipis que alguns tenen, la capital de comarca, que és Ripoll, té unes dimensions d'uns 10.000, i després tenim 4 municipis situats entre els 2.000 i 4.000, i la resta són municipis molt petits, 700, 500, 400 i baixant. Tenim una taxa d'immigració molt baixa, pràcticament de les més baixes de Catalunya, en aquests moments ens situem al 8%, un índex d'envelliment, m'atreviria a dir brutal, estem al 180, si el comparem amb el de Catalunya, que és un 110, que ja és elevat, fixeu-vos la diferència que hi ha. I quan parlem de joves entre 12 i 18 anys, estem en un 5% de la població, per tant, és un nombre, diguem, reduït. Si fem una radiografia sociodemogràfica, veureu, sembla una mica negativa, però no voldria donar aquesta visió, simplement és la realitat. És a dir, l'evolució de la nostra població és a la baixa, és a dir, estem perdent població. Per contra, augmentem la quantitat de persones majors de 65 anys. La taxa d'immigració va baixant, però també per contra, el nombre de persones que marxen del nostre territori va en augment. A nivell econòmic, bàsicament vivim del sector turístic i del sector serveis. Si fem una anàlisi del tema que ens ocupa, el que us podem dir és que som una comarca amb un baix nivell de conflictivitat, però si fem cas d'una dada anterior, que és la de que tenim un nivell o una quantitat de població envellida molt elevat, veurem que això marca molt el tema de la conflictivitat a nivell de joves. Per què? Perquè malgrat que objectivament tenim un nivell baix, la percepció de gravetat és molt elevada, és a dir, quan passa alguna cosa estem en segons quins municipis tota la setmana parlant d'allò. El delegat ha fet en algun moment un comentari d'algun tema que havia passat a Ripoll fa anys i que són temes que es van repetint, no només a la capital de comarca, sinó a qualsevol dels nostres municipis. Què significa tot això? Que com que tenim objectivament un baix nivell de conflictivitat, també disposem de pocs recursos. És a dir, som una comarca prioritària en temes, per exemple, d'atenció a la gent més gran, però no ho som en tema de programes d'atenció a la gent jove. Tenim alguna altra oportunitat, que és que tenim encara les xarxes de suport veïnal estan funcionant, però també això a vegades també ens provoca alguna dificultat. Hi ha molt control social, i això significa que sí, donem oportunitats, si alguna persona té alguna dificultat, els veïns evidentment l'ajudaran amb qualsevol cosa, però si la resposta no és la que s'espera, aleshores tanquem la porta a aquella persona i aleshores l'estigmatitzem i la situem o la aboquem en una situació d'exclusió. També hi ha molta circulació de la informació. Això significa que fàcilment ens pot arribar ens poden arribar els conflictes que apareixen. Però, com que els canals d'informació són poc formals, moltes vegades això ens dificulta la intervenció professional, en el sentit que segurament ens arribarà la informació, però algú ens dirà
Escolta, he sabut això i ha implicat aquest, aquest i aquell, però jo no t'ho he dit. Per tant, això fa més difícil la intervenció com afrontada de cara, diguem, als problemes. A nivell de recursos, bueno, els més relacionats amb l'ensenyament estan ubicats als municipis més grans de la nostra comarca. Disposem d'espais d'estudi, alguns centres cívics d'activitat organitzada, en fi, ja veieu una mica el que tenim. Sí que en resum jo us podria dir que disposem d'espais públics per als joves i per tota la població, però bàsicament el que ofertem és activitat ofertem espais per als grups organitzats. És a dir, si un grup de joves o un grup de qualsevol altre col·lectiu demana doncs, a qualsevol ajuntament de la comarca de realitzar alguna activitat, no hi ha absolutament cap problema. Però no disposem d'oferta com perquè els joves puguin realitzar activitats organitzades per entitats, institucions, etc. Únicament tenim des de fa no massa temps un casal de joves que sí que fa més aquesta funció i que està ubicat més en la capital de la comarca, que és Ripoll. I un tema sobre el qual estem molt preocupats és la proliferació dels locals de joves. Tenim un increment, jo diria que important, de locals privats, uns espais que els joves lloguen per preus molt baixos, que estan en males condicions, i que, clar, per què passa això? Per dos motius concrets. Un, el motiu econòmic, és a dir, tenim un sector de joves que no poden estar doncs, consumint en determinats locals d'oci, etc. I el tema temperatura, a determinades èpoques de l'any no es pot estar al carrer, vull dir, no poden estar voltant pel carrer, per tant, necessiten aixoplugar-se en algun lloc i, per tant, els locals és un tema que preocupa perquè, a més, provoquen conflictes veïnals en diferents municipis. Quines són les situacions de conflicte que ens trobem més habitualment? No crec que siguin molt diferents de les d'altres territoris. Mal ús de les tecnologies, conductes que malmeten el mobiliari urbà, situacions de perills per als joves o altres persones i actituds que perjudiquen la convivència. I quin és el perfil dels joves que ens trobem? Doncs són joves habitualment autòctons, de classe mitjana, amb un baix rendiment escolar per inadaptació o per falta de motivació, no són usuaris habituals de serveis socials, ni ells ni les seves famílies, alguns són consumidors de marihuana o d'altres substàncies tòxiques, també alguns d'ells presenten problemes conductuals i, evidentment, com que tenim sobretot una zona de la comarca que és més turística, doncs alguns d'ells són de segona residència i aquests incidents es produeixen en caps de setmana i durant les vacances, sobretot les estivals. Amb aquesta situació, com neix aquesta experiència que us estem explicant? Neix l'any 2011, tot i que, torno a insistir en la intervenció del delegat que comentava que anteriorment l'any 96 hi havia hagut alguna altra cosa, però els serveis socials, nosaltres som professionals d'aquests serveis, ens arriba l'any 2011 a través del municipi de Ribes de Freser. Es produeixen diferents incidents en el temps, incidents que no estan fora, diguem, de lo habitual en qualsevol municipi, però que hi ha, tal com us deia, una percepció de gravetat. L'Ajuntament està molt preocupat i acudeix a l'únic professional que està tenint joves en aquell moment, que és l'educadora de serveis socials. Aleshores, l'educadora, com que veu que el perfil d'aquest jove s'escapa una mica de l'habitual de serveis socials, demana ajuda al nostre referent territorial de justícia, que és en Salva Moreno. En Salva ens posa en contacte amb l'Anna i en Robert i a partir d'aquí comença la nostra andadura. Quina manera trobem de treballar en aquest municipi? Es decideix crear dues petites estructures. Una, que és una taula d'un grup de treball de tècnics de primera línia i també algun regidor o l'alcaldia de l'Ajuntament, en el qual es puguin abordar el conflicte concret i de una forma ràpida i educativa.
i també una comissió paral·lela o un grup de treball paral·lel que pugui treballar d'una forma molt més preventiva, pensant no només en el conflicte concret, sinó en què és el que està passant en el temps, avaluant, intentant situar les coses i aportar elements per poder intervenir, per poder treballar. L'any 2012, és a dir, això continua el seu camí, i el següent any ens trobem amb un altre municipi, que és Vilallonga de Ter, un municipi d'uns 400 habitants, en el qual també es torna a produir un altre incident. En aquest cas parlem d'un robatori a l'escola, penseu que és una escola rural, i en un municipi d'aquestes dimensions, evidentment això és un daltabaix per al municipi, és a dir, tothom parlava que els nens es quedarien sense anar a les colònies, per tant, imagineu-se. Aleshores, comencem a pensar que no es tracta d'un fet aïllat de la comarca, sinó que això és un tema que es va produint. Per tant, a partir d'aquí decidim començar a fer algunes actuacions formatives i alguna jornada en la qual ens ajuden diferents tècnics que coneixen totes aquestes qüestions, però sobretot aquí lo important és que ens trobem tota la gent que estaríem intervenint en joves i en aquests temes. Aquí el que descobrim és que hi ha molts professionals que el seu àmbit de treball és comarcal, perquè d'aquí estem parlant. Estem parlant de les educadores de serveis socials, de les tècniques de joventut, de policia local, poder, en aquest cas és més, parlem d'un tema més local, Mossos d'Esquadra, l'EAP, etc. Per tant, són professionals que tenen el seu àmbit d'actuació més comarcal. I per tant, comencem a pensar en què cal treballar compatibilitzant la visió local i la visió comarcal. Però sí que hi ha una necessitat que es pot donar a tots els municipis. De manera que decidim crear una taula, en diem la taula de reparació comarcal del Ripollès. Per tant, quina és l'estructura que ens permet tot això? Creem taules locals, que ja us he comentat que són per donar respostes ràpides a conflictes concrets, i que cadascuna d'aquestes està formada per tècnics i professionals i polítics del propi municipi, i després una de comarcal en el qual ens assentem i som els que marquem les línies d'actuació generals que creiem que ens hem de moure. Aleshores, què treballem en aquesta taula en concret? Doncs treballem quin és el nivell de conflictivitat a la comarca, una mica el resum del que us he plantejat. Treballem també quines són les similituds i les diferències entre els diferents municipis de la comarca, quines són les respostes que estem donant i quines serien aquelles que volem donar, i mirem que el nostre treball es basi en unes qüestions molt concretes. Serien la necessitat de ser molt creatius, tenint en compte que no tenim molts recursos, donar valor en els recursos que tenim disponibles, sobretot posar molt en valor el professional com a recurs, sumar esforços, fer créixer la xarxa, que això és l'important, i tot això ho fem a través de la coordinació periòdica entre els diferents serveis. Paral·lelament, en aquesta taula més comarcal també el treball de les taules locals continua el seu camí, perquè es creen taules a Ripoll, al municipi de Can de Bànol, etc. És a dir, que intentem compatibilitzar una miqueta les dues coses. Amb això us situo quin és el treball més comarcal i li dono pas a la Isabel Canudes, que és educadora social de serveis socials, i que ella està a la taula local de Ripoll i també a la taula de reparació comarcal. Gràcies. Gràcies. A veure, bé, per començar, nosaltres volíem plantejar una mica què entenem per conflicte. Hi ha un concepte que va escriure en Remo Entelman, que va ser un dels que més va escriure en el seu moment sobre el tema, i el conflicte es defineix en general com una classe de relació social en què hi ha objectius de diferents membres
que són incompatibles entre si, i nosaltres afegim, per una manera de simplificar-ho, que seria quan afecta la convivència dins de la comunitat, dins de lo que és la convivència de la ciutadania, quan els interessos dels uns suposen el dels altres. Llavors, bé, per treballar aquestes situacions de conflicte que ens podíem trobar, vam crear el que nosaltres en diem el GIR, que és un grup d'intervenció de referència. Aquest grup d'intervenció de referència, una mica l'ha explicat l'Elisabet, és un grup de professionals, intervé tots aquells professionals que tenen una relació directa amb la comunitat, amb els joves i amb els menors. Concretament ens referim a la tècnica de joventut, hi ha l'EAP, hi ha Mossos d'Esquadra, hi ha policia local, hi ha la tècnica del Pla de Desenvolupament Comunitari i també hi som les educadores socials de Servei Social. Què fem? El GIR, o el grup d'intervenció, el primer que fa és plantejar la situació. Com es planteja? Si és un cas que té clarament algun referent, aquest referent fa una anàlisi de la situació. Per fer aquesta anàlisi, el que fem servir és una fitxa de recollida de dades que el que fa grans trets és estructurar el que ha passat, explicar-ho des de les diferents vertents i d'aquesta manera ajudar a valorar quina intervenció s'ha de fer, de quina manera, amb quins agents, etc. Aquí hi ha la fitxa molt més explicada, que en el primer moment sí que és veritat que quan la vam veure vam pensar que era una feinada de por, perquè clar, hi ha molts punts, és molt específic, però després un cop agafes la pràctica d'aplicar-ho, realment t'ajuda moltíssim a clarificar el que s'està fent. T'ajuda a veure, sobretot, que en el moment en què s'inicia aquesta intervenció, que és el sol fet de sentar a pensar-s'ho, ja inicies aquest procés. I el procés en si és la manera de començar a avançar, començar a buscar la solució. En aquesta intervenció, el que hem de tenir claríssim, molt, és que és com el fet de començar a caminar. El fet de començar a caminar, i per començar a caminar cal fer un acompanyament. Aquest acompanyament ens portarà a poder descobrir, a poder indagar, ens obligarà al diàleg, ens obligarà també a actuar de forma reflexiva i coordinada i entendre, sobretot, que si hi ha d'haver alguna acció reparadora, si és que hi ha d'haver, si és que hi ha de ser, s'ha d'entendre també des d'un sentit molt ampli. Quan parlem de l'actuació coordinada i reflexiva, ens estem referint també a buscar l'arrel d'aquella situació que s'ha donat per tractar-la, per treballar-la i per arribar a una solució que no sigui només la del moment, la del per al cop. A veure, el següent, sí. Aquest GIR pot tenir dues actuacions. Una seria l'actuació d'urgència, que seria quan ens diuen ha passat tal cosa i tal cosa s'hauria de parar, per evitar el mimetisme, per evitar l'escalada, per evitar que aquella situació de malestar es mantingui. Sí que és veritat que en aquest moment cal tenir present tota la situació i saber donar una resposta ràpida, però encabat el pas següent serà aturar-se i reflexionar, perquè una de les coses que sí que hem après és que voler fer tant sí com no alguna cosa ràpida pot tenir un resultat final molt pitjor del que havia originat aquesta intervenció. Un cop s'ha fet l'actuació, un cop s'ha començat a dissenyar i s'ha començat a intervenir des dels diferents àmbits,
des dels diferents professionals, el que sí que s'ha de fer és una revisió d'aquesta intervenció. Per què? Doncs perquè tot canvia, tot es mou, no? Nosaltres podem pensar en un primer moment que el que cal és tal intervenció i en tal moment i en tal lloc, i la comunitat mateixa, la ciutadania, els joves, nosaltres, tot va movent i pot fer que això canviï. Per tant, una de les altres coses que sí que hem vist que fa falta és tenir una capacitat d'estar molt obert als canvis, a la revisió i a reconèixer si una cosa s'ha fet bé o si no s'ha fet bé i cal redreçar-ho. L'últim punt que quedaria seria valorar, decidir quan es pot haver acabat aquest procés i marcar, segurament, és gairebé amb tota probabilitat, d'anar fent un seguiment posterior. El bo que té de treballar amb tot aquest equip és que aquesta valoració i aquest seguiment es fa d'una manera conjunta i alhora indirecta, perquè són molts els agents a mirar, a veure, a observar i a poder comunicar el procés com està anant. Aquí hi ha, aviam si el trobem, hi ha el quadre de, bueno, una manera molt resumida, no?, d'explicar una mica totes aquestes possibilitats. En tot cas, jo ara no l'explico més, no el llegeixo, crec que deu estar en el material que es doni. Les accions reparadores, que seria el que se suposa que s'ha de poder arribar a fer amb aquestes intervencions i que per tant ha de donar un resultat positiu de solució, en el nostre cas ens referim quan aquestes accions estan basades en la reflexió i l'escolta. Què vol dir això? Nosaltres estem parlant sempre des de la vessant educativa i pedagògica, no des de la vessant punitiva. La vessant punitiva pot, en aquell moment, crear potser una reacció de por que en aquell instant freni l'actuació, però si el que nosaltres volem és reconstruir aquesta part de la convivència que s'ha trencat en aquell conflicte, el que cal és poder-ne parlar, poder reflexionar, poder entendre el què i el com per entendre que l'actuació ideal no és aquesta, que hi ha altres possibilitats, que hi ha altres solucions. En el fons es tracta, amb aquesta reflexió, de poder trobar la manera d'arribar a un pacte entre les parts que permeti solventar aquella situació de conflicte que s'havia donat. Per tant, si el que volem és trobar una solució pactada, el primer que hem de fer és recollir el que pot oferir el jove, és a dir, hem de ser molt realistes, no hem de buscar solucions que no es puguin dur a terme, hem d'estar constantment amb una actitud d'escolta activa i adaptant-se a les possibilitats, a l'edat i al moment del jove o aquest menor. Després venen els recursos, que una mica ja ho comentava també l'Elisabet, no? Aquí els recursos primordials som nosaltres mateixos, tota la gent que integra el GIR, tota la gent que està en contacte amb aquesta comunitat de joves, i per tant els recursos estaran bàsicament centrats en això. Poden ser entrevistes, poden ser sessions educatives, activitats dirigides en els espais que hi ha per a joves, activitats pensades per a fer al carrer. Això seria el que tenim fins ara, no? Llavors, clar, ens podem plantejar el futur quin pot ser i de quina manera i com. Ens hem adonat que hem d'admetre que cada municipi està en un moment diferent, que cada municipi té el seu ritme, té la seva casuística, té la seva problemàtica molt concreta. Per què? Per què? Doncs perquè a vegades, què passa? Un bon dia ens reunim i veiem, ostres, hi ha pocs conflictes, no? I primer pots pensar, és fantàstic, però el segon pas és, molt bé, doncs com fem, com treballem
si no tenim grans coses que ens obliguin a posar-nos en marxa. Per tant, el que fem nosaltres és que, tot i que hi pot haver moments en què no hi hagi cap conflicte concret, ens seguim trobant, donem continuïtat al treball, reflexionem de nou. És una situació en què, com que és molt important fer servir un vocabulari similar, sovint hem de repensar i hem de repassar els conceptes que fem servir per anar tots en una. A vegades, les diferències de les àrees que treballa cadascú ens pot, lògicament, desviar la perspectiva. No? Per tant, mantenir aquestes reunions periòdiques, tot i que no hi hagi, potser, un fet concret a treballar, en el nostre cas hem vist que és molt necessari. Un altre punt que ens hem trobat i que estem intentant resoldre en aquests moments és que el que fa la taula, la mateixa existència de la taula, no sempre ha arribat a tothom. No sempre ha sigut, potser, no sé si dir ben rebuda o ben interpretada, inclús per les famílies. No? Abans ja ho comentava l'Elisabet, que nosaltres ens hem trobat últimament que els casos que eren de més conflictivitat no estaven protagonitzades per famílies ateses per serveis socials, per exemple. I això hem vist que després ha sigut una dificultat a l'hora d'acceptar que intervingui la taula, perquè són famílies que sempre, per dir-ho d'alguna manera, han pogut resoldre les seves situacions en la privacitat i, per tant, que entrés en un àmbit com més públic, malgrat hi ha una confidencialitat, lògicament, ha sigut un dels problemes que ens hem trobat. No? Estem ara en aquest punt de que a través de l'EAP potser es pugui arribar d'una manera més directa a les escoles, que les escoles i els instituts ens visquin més com una ajuda i que, per tant, les famílies també ens puguin anar veient des d'aquest punt de vista. I llavors tenim nosaltres una gran idea que seria l'utòpica, però que l'hem de dir, que és que, atès que nosaltres pensem que l'educació i la pedagogia és bàsica en aquest tipus de treball, doncs l'ideal seria que aquest jove no només deixés de fer allò, sinó que aquest jove, a través d'aquest treball que s'hagués pogut fer, pogués esdevenir amb un agent preventiu de cara als altres joves, amb un agent socialment actiu en la seva comunitat i que pogués fer arribar aquest missatge a altres iguals. I una mica això és tot, i ara passem la paraula als companys, company i companya. Gràcies. Bé, moltes gràcies.